Així és un dia de partit com a afició del Futbol Club Andorra. En els partits que juguem a fora, la feina comença ja el dia previ amb l'arribada a l'hotel. Els fisios instal·len la base d'operacions en la que serà la seva sala. Allà tracten a tots els jugadors que ho hagin sol·licitat. Una vegada acaben, toca recollir i anar a descansar. El dia de partit és bastant semblant tant a l'Estadi Nacional com a fora de casa. Arriben al camp amb l'equip, agafen el material necessari, preparen el vestuari i a tractar. Vigileu, que s'aproxima una transició... Pam! I compte, que ara passem de jugar a casa... de nou a fora. Doncs això, durant la prèvia, l'atenció centra en els tractaments que necessita cada jugador per sortir al 100% al partit. Un cop acabats, acompanyen els jugadors a l'escalfament. Durant aquest escalfament, cal estar atent a qualsevol cosa que sorgeixi. Ajuden els companys de l'estaf i recolzen els jugadors amb les seves necessitats. I, bé, millor em callo, que això potser us interessa. Vamos, chavales, desde ya, ¿eh? Hay que estar mentalizado, va a ser hoy el partido. Sí, te vamos, ¿eh? Cada uno de lo máximo y va a salir bien. Ara sí, arriba el gran moment. Crit de guerra al vestidor, últimes indicacions abans de que comenci el partit i... a jugar! A partir d'aquí, durant els 90 minuts, passen a un segon pla, però sempre estan alerta per si sorgeix qualsevol imprevist o lesió. Això sí, els gols els viuen com un aficionat més.